Què, Teresa? T'estàs relaxant abans d'anar a dormir? Una miqueta. Mira, veig que tens molts coixins per casa. Suposo que això et dona comoditat. Sí. Però on realment hem d'estar còmodes és al llit. Llavors el que farem és... Primer començarem pels ulls, per la zona dels ulls, després anirem a la zona de la mandíbula i barbeta, passarem cap al front, al cap, i després acabarem amb la zona una miqueta de les cervicals. Sí, preparada? Preparada. Doncs vinga, relaxes, tanques els ulls i ara començaràs fent petits pessics a la zona de les celles. Amb els ulls tancats, exacte. Començaràs de dintre cap a fora. Més suau, més a poquet a poquet. Ah, exacte. Disfruta. Torna cap a dintre. Ara amb el tou dels dits, torna cap enrere. Farem petits cercles. Exacte. Així? Molt bé. Molt bé. Petits cercles. Acaba de tancar. Bé. Dos dits. Ens relaxem. Respirem lentament. Molt bé. Del mig del front. Amb els dos dits estirarem. Exacte. Perfecte. Molt bé. Ara farem petits cercles en aquesta zona d'aquí dalt del cap. Molt bé. Exacte, amb les dues mans. Ens en anem als costats, anem rodant i tornem a anar cap al mig. Perfecte. Ara passarem cap a la barbeta, suaument, com si ens la passiguéssim. Bé. Perfecte. Puja una miqueta, vés cap a les mandíbules i aquí apretes i fas petits cercles a la zona de les mandíbules. Bé. Relaxant. Tornem a la barbeta. Bé. I de la barbeta passem a les cervicals. Acabaríem aquí fent un petit automassatge i així estaríem uns 5-10 minuts. Avui ens acompanya Ramon Fernández, que és el nostre filòsof de vida. Mira, aquesta setmana estem treballant amb la gent gran o la tercera joventut a fer exercicis de relaxació abans d'anar a dormir. Què els aconsellaries? Va, si la finalitat és dormir, tenir un dormir serenament al llarg de tota la nit, començar per aquests exercicis és ideal. Clar, el primer és com et prepares tu per anar a dormir. Clar, si dius, mira, acabo d'estendre, he fet el rentavaixelles, ara trauré la roba aquí, ara ja anem malament, anem malament. Aleshores, començar amb exercicis de relaxació, perfecte, després d'una infusió o alguna cosa que t'aporti una miqueta de pau. Vale. Fes una llista amb tot el que et faci més mandra fer, amb tot. Vale? Tu et despertes a la nit i ja comences a barrinar. Ui, em dormiré, no em dormiré. Agafes la llista, t'aixeques, fas la primera. Quan acabis de fer la primera, tornes al llit. Que no pots dormir, t'aixeques, fas la segona. Que no pots dormir, fas la tercera. I així sucessivament. Clar, dius, bueno, però això m'ajuda a dormir. Proveu-lo. És molt, molt, molt efectiu. Jo recomano molt, i a les persones que els he recomanat, els ha funcionat molt, molt i molt bé. L'única cosa és que s'ha de fer, no val fer-se trampes. És, jo m'haig d'aixecar, l'haig de fer i tornar a dormir. Si tu ho fas, això funcionarà. Doncs gràcies pel consell i ja ho sabeu. Apunteu-vos aquelles coses que no voleu fer.